Hola, em dic Anna Pinyol i llegiré el Salm 116. Estimo Javé perquè ell escolta la meva veu i les meves súpliques, perquè ha inclinat la seva orella envers mi. Per això l'invocaré en els meus dies. Les cordes de la mort m'envoltaren i les angoixes del sepulcre vingueren sobre mi. Vaig trobar aflicció i dolor. Llavors vaig invocar el nom de Javé dient: Javé, et prego, allibera la meva ànima. Javé és misericordiós i just, i el nostre Déu és compassiu. Javé guarda el senzill, vaig estar abatut, i ell em salvà. Torna al teu repòs, ànima meva, perquè Javé et tracta molt bé. Perquè tu has rescatat la meva ànima de la mort, els meus ulls de les llàgrimes, els meus peus d'ensopegar. Caminaré davant Javé en la terra dels vivents. Tenia confiança quan jo vaig parlar. Estic molt afligit. En la meva agitació jo vaig dir: tothom és mentider. Què li tornaré a Javé? Tots els seus beneficis són per a mi. Prendré la copa de la salvació i invocaré el nom de Javé. Compliré els meus vots a Javé, doncs, enfront de tot el seu poble. Precioses als ulls de Javé la mort dels seus sants. Oh Javé, certament jo sóc el teu servent. Jo sóc el teu servent, fill de la teva serventa. Tu has deslligat els meus lligams. A tu oferiré el sacrifici d'acció de gràcies i invocaré el nom de Javé. Compliré els meus vots a Javé, doncs, enfront de tot el seu poble, en els atris de la casa de Javé, enmig teu, Jerusalem. Aleluia!